Nit de música a Paiporta. Pep Jimeno, el botifarra, actua a l'auditori en un concert organitzat per l'Associació Cultural El Barranc. Una oportunitat per a fer repàs de tot el treball que el col·lectiu ha dut a terme en els últims anys. Ara ja són 2 anys que tenim d'activitats i ja tenim molts projectes per endavant. I aquests projectes són els que ens esperonen a fer més, hi ha una revista, hi ha els contacontes que estan molt fonamentats ja, n'hi ha una encetada de bicicleta, d'excursionismes continuarem. Preservar l'aspecte cultural i el patrimoni ecològic, no sols de Paiporta, sinó de tota la comarca, perquè pensem que nosaltres formem part de la comarca de l'Horta Sud i el que ens interessa és això, que hi hagi contactes i, igual que anem nosaltres a les activitats a Torrent, a Catarroja, a Silla o a Picassent, doncs els companys també de tant en tant venen i esperem que vinguin també. De fet, pensem que ve molta gent de la comarca. I bona mostra és el concert d'avui, on a més de veïns de Paiporta també se suma públic vingut d'altres municipis per a veure el botifarra. I és que Pep Jimeno s'ha convertit en tot un fenomen que s'emmarca dins de la recuperació que està vivint la música en la nostra llengua. Així ho explica ell mateix en esta xicoteta entrevista. La gent jo crec que li feia falta això i es retroba en tot això que potser feia uns anys que potser m'havien dit, fa potser 10 anys enrere m'havien dit, Pepe, això com està? Havia dit, la veritat és que està mal. I ara el més bonic de tot és la gent jove, gent de 20 anys, de 30, de 14 menuts, xiquets, xicotets, que ven això, ho canten i és una passada, això és una passada. El dia que em vull dir, el tio Pepe Botifarra cantava. Però bé, la veritat és que jo estic content, no? Jo parlo de la meva comarca, no? Però el folklore, igual com les dites populars, es feien igual que a l'Horta de València, que a la Ribera, el que passa que cada un li donava la seva entonació, però és tot el mateix, la veritat és que és tot el mateix. I el bonic d'això és que n'hi ha moltes variants, per això tinguen tanta riquesa. Vaig a contar-vos un xiste ben cert i ben xulo referent a les dones que juguen al burro totes con pollaes. Acudixen al lloc arreglaes en el moño fet i el marit en l'ordomis nue mostramos l'esquena. Això fa 35 anys enrere, jo era un xiquet, jo tinc 50 anys ara, imagina, fa 35 anys enrere vaig començar en un casset a anar arreplegant coses, als güelos, que ja, per desgràcia, ja no queda ningú. Els que he nomenat, aquests últims són, però ja és gent molt major, no? Però dels altres, com per exemple la tia Rosario, la tia Emilieta, el tio Vicent del Moreno, ja no queda ningú, els pobrets s'han mort tots, ja no queda, avui tindrien 100 i pico d'anys. I va ser això, vaig entrar en un grup que es deia Sarau, i Sarau era el que s'encarregava, la gent de Sarau era el que s'encarregava per a recollir. I jo vaig tindre la gran sort d'entrar en el grup Sarau i anar a recollir. I bueno, era una passada de veres. I diu que un dia li diu la senyoreta, Rosa, ara s'entereu ara per la castellà, Rosa, súbete arriba y bájame el salvao para darle la comida a las gallinas. Rosa diu que s'empuja a escales amunt i el salvao no baixia per ningú puesto. Andant amunt, porta avall, i quan ja estava més avorrida que una serp en un forat, abaixa i es troba en el primer pis, en l'habitació de la senyoreta, s'aclama allí en el dormitori i veu un Santo Cristo que estava penjat allí, el Santo Cristo, i Rosa diu, ja està ahí el salvador. El més bonic, saps què és? La gent, els familiars, els fills, els nets, rebesnets, perquè caro, ja eren molt majors d'això, l'orgull que tenen de que quan nomene jo la tia Rosario o la tia Emilieta, el tio Vicent, la gent, ells m'ho diuen, és una honra per a nosaltres que nomenes a mi això m'ompli de plaer, de veres. I es nomena perquè, ja ho he dit, en el concert ho he dit, que gràcies a la gent major tinguem el que tinguem, són la cultura viva del nostre poble. Ho eren, però per almenys ens han deixat a muntó de legat, de veres.
jo què sé, home, tot té els seus alts i baixos. A mi no m'agradaria que baixara. No és perquè jo estigui ahí al peu del canó, però no m'agradaria perquè m'agradaria que la nostra cultura que no es perga, no? Les cançons, les dites populars, les frases fetes. I no, jo crec que... Home, tot té els seus alts i els seus baixos, no? Perquè als anys 80 també el tall, jo què sé, els pavesos, tota aquesta gent també va haver-me una d'això. Suposa que igual que puja, baixa, però m'agradaria que es quedara una miqueta estabilitzat, no? Que seguira i que la gent valenciana pues, que sàpia d'on venim, no? La gent major em diu moltes vegades, mos fa remoure els budells. Dic, pues, encara vos havia de fer moure més perquè fa falta. En recordar-se molt de moltes coses que s'han oblidat.